Tenim una telefonada amb Núria de la EOI de Saïdia. Hola, Hola, bona Núria. vesprada. Bona vesprada. Hola, Benvinguda a Radio Vaga. gràcies per convidar-nos, per donar-nos veu. Bé, volíem parlar amb tu perquè les EOI han sigut una de les grans silenciades durant aquesta vaga. S'ha parlat molt de secundària, s'ha parlat molt de primària, però les escoles oficials d'idiomes també estan en lluita, també estan secundant totes aquestes mobilitzacions i a més teniu una situació particular i diferenciada de la resta de centres. Ens podries explicar un poc quina és la situació de les escoles oficials d'idiomes? Sí, clar. Mira, nosaltres vam començar a mobilitzar-nos fa un parell d'anys, que va ser quan van començar a retallar moltíssims grups, moltíssimes llengües i a imposar-nos l'ensenyament en línia en detriment clar de l'ensenyament presencial. Per exemple, nosaltres a l'escola oficial de Saïdia, que sabeu que és l'escola principal de la ciutat de València, la que ve i la més gran de tot el territori, ens van imposar, per exemple, al Departament de València 8 grups en línia i ens van eliminar grups presencials, grups que nosaltres teníem absolutament complets d'alumnat. No? Aquests grups no els hem recuperat ni fa pinta que els recuperem. No? Després hi ha moltes altres llengües que s'han vist directament afectades. Doncs, per exemple, l'èuscar tenia presència en les 3 escoles principals del País Valencià, Castelló, València i Alacant, i l'han suprimit de manera que únicament pot estudiar-se en línia. Ja no hi ha ensenyament presencial i de 3 professors que hi havia se n'ha mantingut un únicament. I bé, hi ha altres llengües com el romanès, el finès, el neerlandès, les llengües més xicotetes que diguem dins del nostre sistema, les quals ja no estan oferint nivells inicials, no? De manera que el que estan fent és que l'alumnat que ara mateix està matriculat pugui d'alguna manera finalitzar els seus estudis, però ja no està havent-hi renovació. Per tant, en el moment que acaben els últims estudiants, aquestes llengües estan condemnades a l'extinció, no? I els docents doncs, se n'aniran al carrer, òbviament. I a nivell de mobilitzacions, de quina manera s'esteu organitzant en les EOIs? Doncs nosaltres vam fer una assemblea inicial abans que començarà tot per decidir si ens adheríem o no a la vaga i vam decidir unànimement que sí, tot el professorat de totes les escoles oficials. I bé, bàsicament hem estat fent assemblees, algunes en línia compartides amb tot el professorat i d'altres més a nivell de centre. I estem en la mesura del possible assistir a totes les concentracions i manifestacions, fent piquets així a l'escola. Clar, jo parlo també un poc del que estem fent a Saïdia, no? Així hem estat fent piquets a la porta de l'escola per informar l'alumnat i bàsicament això. I bé, una de les coses que se va plantejar quan s'estava escollint el dia que començar la vaga era que el dia 11 de maig això també podia afectar a les proves de certificació. Està tinguent algun impacte en aquest sentit i això és una mesura que pot funcionar d'alguna manera, que pot servir per a ficar pressió? Podria funcionar, però de moment no està tenint cap impacte en el sentit que nosaltres no comencem les proves de certificació fins al juny. L'1 de juny comença tot, o el 2. Clar, si això s'allarga ara, la mesura més potent de pressió que tenim nosaltres seria aquesta, no? Fer vaga durant aquest període. Però clar, de moment és pronte per preveure res perquè no sabem això com es desenvoluparà. Sí que és cert que a nosaltres ens ha pillat en exàmens del curs. Just aquesta setmana començaven els exàmens i això també ha impedit, que m'agradaria dir-ho, que estiga podent
tindre un seguiment tan fort com ens agradaria, perquè alguns companys s'han vist obligats a haver de fer l'avaluació de l'alumnat, no? Perquè ja ens van dir els sindicats que havíem de garantir l'avaluació i si no la fèiem ara, a partir del juny no, és impossible fer-la perquè tenim la certificació, no? Per tant, a nosaltres hem tingut alguns problemes de calendari per poder seguir aquestes mobilitzacions tant com ens haguera agradat. Clar. Això potser està fent també que hi hagi menys seguiment. Et pregunta Sònia. Clar, nosaltres ahir ens estàvem, així som tots exalumnes de l'escola de l'EOI de Saidia, tenim a Ivan que era d'Èuscar, per exemple, i ens en recordàvem de que ja havien fet manifestacions a les EOIs, no? I a més la vostra lluita és una particular que ja ve de llarg, no? Sobretot sobre les retallades. Volia preguntar-te si consiguéreu alguna cosa en aquestes manifestacions i protestes anteriors i quines són les condicions específiques que fiqueu per a l'EOI, allò que voleu aconseguir. D'acord, doncs no es va aconseguir res, malauradament, en aquell moment. I les reivindicacions que tenim en part seria el que he començat explicant de tots els grups que hem perdut, no? Voldríem recuperar tota l'oferta d'ensenyament presencial perquè pensem que és el sentit del nostre ensenyament, no? I després la reducció de les ràtios també és una qüestió molt important que crec que no se sap, perquè es parla molt, òbviament, de les ràtios de secundària i de primària, no? Però nosaltres tenim unes ràtios també excessives. Els grups d'A2 tenim unes ràtios de 35 alumnes, que això és una barbaritat, perquè imagineu, no? Un grup d'A2 de qualsevol llengua que està començant, no? 35 alumnes en una aula, com atendre'ls una única persona, quan fem tota la part comunicativa oral, no? Com és impossible estar pendent de tantíssima gent. I després tenim en B1 i B2 ràtios de 30 i en C1 i C2 25. I els grups en línia tenen unes ràtios de 40 alumnes, que també és una cosa que el professorat que està fent aquests grups diu que no... T'estan sentint així, tot el no món està fent funciona. carasses d'estar espantat quan has dit les ràtios que teniu. També va ser molt cridaner que justament se van reduir grups que estaven plens, no? O per tant, no tenia cap trellat que es retallara quan justament hi havia el problema contrari, que estaven massa plens. Exacte. Un poc l'excusa que van donar, no? La justificació era que no hi havia demanda, però precisament les llengües que més estaven retallant sí que tenien aquesta demanda. Els nostres grups de valencià, com deia, estaven plens i després també va haver-hi moltes retallades en espanyol com a llengua estrangera, que és una necessitat. Crec que han tornat a perdre la connexió. M'escolteu? Sí. Hola, sí, t'escoltem. Hola. Bé, Núria, soc Fabiana i volia preguntar-te, com estaves parlant de les ràtios, tu treballes amb alumnat adult i volia preguntar-te com han rebut ells i elles la notícia de que s'ha convocat una vaga indefinida, si heu tingut suport, si heu tingut rebuig, si ells i elles s'han sumat a les accions, a les reivindicacions, com ha sigut la recepció? L'experiència que puc contar jo és molt positiva. Està havent-hi molta comprensió, ens estan animant molt i estan participant també activament de les protestes. I bé, molts d'ells també són docents o tenen fills i per tant, no sé, hi ha molta comprensió. Bé, doncs moltíssimes gràcies per l'entrevista, la veritat. Nosaltres ja, com te diem, tot el recolzament a l'EOI, som fan absoluts. Així Fabiana té un C1 de portuguès, està demanant que fiquen el C2 ja, per favor. Exacte, sí. No, bueno, a mi sí que m'agradaria fer una mig pregunta, mig reflexió. Com veus, tu penses que estan desfavorint l'escola oficial d'idiomes perquè n'hi ha un negoci evident en les privades, veritat? Clar, òbviament, no ho he dit, no? Però el rerefons de tot això és
la pretensió és desmantellar tot aquest sistema, no? Perquè s'ha de recordar que som una anomalia dins d'Europa, no existeix l'ensenyament públic d'idiomes i això ho saben, no? I doncs ells el que volen és que qui vulgui aprendre una llengua que se la pague, no? I crec que és molt important reivindicar o sentir-nos orgullosos de l'existència d'aquest organisme, no? I de la funció social que fem, no només d'ensenyament de llengües, sinó doncs, de cohesió, d'acollida cap a les persones nouvingudes, no? D'ensenyament de l'espanyol i del valencià, i doncs, també tenim molt d'alumnat amb necessitats específiques que venen ací per socialitzar, per continuar estimular. O d'aprendre estimular. llengües que estiguen fora de la lògica del mercat, no? Per exemple, si a mi m'aveís aprendre grec o a mi m'aveís aprendre finès, si l'Estat o un organisme institucional me pot donar l'oportunitat de fer-ho de manera accessible, gratuïta, de qualitat, per què no? No? Exactament, sí. Hauríem d'estar orgullosos, no? I defensar les escoles per aquesta visió precisament que esteu dient, no? Sí, és bàsic. Jo volia donar-te les gràcies perquè jo he sigut alumne de l'escola oficial i el mes que ve comença la meva filla a presentar-se al B2, així que moltes gràcies per la tasca que feu, sou supernecessaris i estem lluitant per vosaltres i per tots. Ànim, Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres també per donar-nos veu. Moltes gràcies, Núria. Una abraçada. Gràcies, adeu.